tindreu una idea de dalt de com està tot el dia. Sou joves. Abans parlava... Gràcies a Déu que només va tocar un costadet, no? Que me va caure darrere, que no va caure cap a mi. Va caure darrere, sí. Vaig veure pantalla per les fotos i ja està. No sé si una nova còpia. Això és una nova moda. Els punts no l'he llevat encara. Quants punts? 6 punts. 6 punts. D'aquí 4. També va agafar un part. poquet de dir. És que feia un poc el dit. Yo espero un poco de ayuda de los compañeros. Espero que vosotros me ayudéis. No, así precisamente no. Ay, ara que La cruz. Ai, que prou. Aquests vidres de damunt que estan ben posats no n'ha tocat cap. I d'aquest alt de la cúpula ha caigut només algun tros. Bé, la veritat és que és difícil trobar paraules per explicar la dimensió d'aquest cap de fibló. Hem vist lo visible a peu de carrer, però pujar a la part de dalt, pujar de vora les campanes i veure la dimensió de l'afectació. Les taules per part, per exemple, tot aquesta banda d'aquí, que no hi ha ni una sola taula. Ara comentaven anecdòticament un aire condicionat que està desplaçat diversos metres. Una de les creus de la cúpula doblegada, és a dir, les dimensions són tremendes i el que podem donar les gràcies a Déu, mai millor dit en aquest puesto, que no ha hagut cap desgràcia personal, que és afectada, xerrar amb els veïnats i que us expliquin i que vegem de primera mà les dimensions d'aquest cap de fibló que només en un parell de minuts, també ho comentàvem ara, en un parell de minuts ha destrossat centenars d'anys de creixement d'arbres, usines que estan totalment inexistents, però com si les haguessin desfet, és a dir, unes dimensions que francament és una visió dantesca. Quina serà la resposta del govern balear davant les necessitats que també hi haurà econòmiques i no només de suport de brigades i de personal de l'administració autonòmica? Bé, jo ja li vaig dir, tant en el pare prior com en el Barla, immediatament que estaven a la seva disposició, han posat en marxa tots els dispositius, les brigades, hi van anar tots els serveis de l'Ajuntament han estat des del primer minut i encara segueixen fent feina. Ara el que hem d'esperar és que per part de l'Ajuntament estimin adequat o no fer la proposta de que sigui declarada com una zona catastròfica. Després necessitarem els informes tècnics, els serveis jurídics, però la disposició i predisposició del govern és màxima, total, absoluta des dels primers minuts. Clar, hi ha necessitat del santuari i també necessitat de persones privades, perquè ara anireu a veure les finques, les possessions, aquests propietaris també han demanat ajuda ja. Normal, efectivament. Per tant, el que hem de mirar també per part de serveis tècnics i el propi Ajuntament, que crec que ens farà un poc de fil conductor per veure les necessitats, veure què és el que està cobert o no pels propis seguros que poguessin tenir els propietaris i a partir d'aquí estirem a disposició de l'Ajuntament per veure si demana o no demana en funció del que considerem més oportú la declaració d'interès catastròfic i a partir d'aquí l'Ajuntament, juntament amb el govern, com hem dit sempre, a la seva absoluta disposició i ajudar en el màxim dins aquesta situació tan dramàtica, tan terrible que estan visquent. Si va aguantar totes les nevades que ha aguantat. Sí, és vera. Ha aguantat moltes nevades. Sí, sí, va aguantar. Està guanyada perquè són arbres que han sigut, les que són Sí,
Haurà que fan el Sebastià, amb el període de l'Aguinalds. Campana. Esperant que tocar, amb qui Sebastià allà a terra i pegar